Vet aquí una llegenda de Sant Jordi. Hola, vols jugar amb mi? Va, vinga. D'acord. Vet aquí que una vegada, en una terra molt llunyana, a l'altra banda del mar, hi havia un país molt ric, amb un castell enorme. Fem un castell de sorra, amb un rei a dalt de tot, i molta gent i animals. Un dia, un drac va arribar al castell i va atemorir tota la gent de la comarca. Alerta, alerta! Un drac ataca el castell! Que gros! Amb el seu alè pudent va començar a matar tot el bestiar i després se'l cruspia. Socors, auxili, que es menja la meua vaca! I quan es va acabar el bestiar va començar a menjar-se tots els homes i totes les dones del país. No, si us plau, no te'n mengis! Aleshores el rei va oferir una fortuna al cavaller que matés el drac. Senyor rei, pare estimat, heu de fer alguna cosa o el drac se'ns menjarà a tots. Jo et salvaré, filla meua, per això sóc el rei. Però tots els cavallers van morir en l'intent. El drac se'ls va menjar l'un rere l'altre. Enfronta't a mi, llangardeix pudent! Ah! Amb tu no en tinc ni per començar. He de buscar una altra solució. Ja ho tinc. Faré un sorteig. Quina bona idea, pare! Aleshores, entre tots van decidir de fer un sorteig. A qui li toqués seria lliurat al drac. Però un dia li va tocar a la princesa. La meua filla no! No ploris, pare, si us plau. Per sort, Sant Jordi va assabentar-se de la mala fortuna de la princesa. Pobra princesa, se la menjarà el drac. He de fer alguna cosa. I va decidir córrer a salvar-la. Corre, corre, Sant Jordi, que el drac està a punt de cruspir-se-la. Com en dic Jordi, que jo la salvaré. Així que Sant Jordi va enfrontar-se al drac. Drac fastigós, ara sabràs el que és bo. No podràs fer-me res. Ja ho han intentat molts cavallers i tots han acabat a la meua panxa. Després d'una lluita ferotge, el cavaller va aconseguir matar el drac i de la seva sang va néixer un roser ple de roses vermelles. I com a mostra del seu amor, Sant Jordi va regalar una d'aquelles roses a la princesa. Perquè en recordes sempre, et regale aquesta rosa. Gràcies, tu ets el meu Sant Jordi. Fill, corre, corre, vine, que hem d'anar-nos-en. Sigues gros o sigues flac, ros moreno o ben pigat, aquest cop t'ha ben tocat fer front al terrible drac. Per la vida conservar, abans no creues la mar, fuix de caure devorat per l'animal antiquat. I conte contat, conte acabat.